Què tal? Benvinguts una setmana més a l'Íntim. Avui en el programa parlarem d'això, d'aquesta paraula, de secrets. Els secrets que s'amaguen d'aquesta novel·la de Francesca Rodríguez i també dels secrets que hi ha a la seva vida. Tot plegat serà després de conèixer-la una mica millor. Nascuda a Sabadell, la Francesca Rodríguez acaba de publicar una novel·la adreçada bàsicament al públic juvenil, Secrets. La protagonista, una adolescent de 15 anys amb poques habilitats socials que ha estat uns quants mesos en un soterrani. Un dels personatges protagonistes és una periodista, amiga de la mare. Com periodista llicenciada en Ciències de la Informació és la Francesca. Ha treballat com a periodista a La Vanguardia, Televisió Espanyola, El 9-9 i diferents gabinets de comunicació. També ha estat professora a la Universitat Pompeu Fabra i ha impartit màsters de comunicació política en diverses universitats centreamericanes. Mare de dos fills, es considera una persona amb els peus a terra que té molt clar que per fer feliços els qui l'envolten ha d'estar bé amb ella mateixa. Per això fa un treball personal intens que aboca també en la seva feina com a periodista i com a escriptora. La seva darrera obra, Manhattan sense tu, ha estat finalista del 8è Premi Gregal de novel·la. Avui a l'Íntim coneixem una mica millor la Francesca Rodríguez que, amb els seus ulls blaus intensos, ens donarà la seva particular visió del món. Doncs no sé, Francesca, si t'has vist reflectida en aquest petit vídeo que t'hem preparat. Sí, molt maco, la veritat. Sí, m'he sentit molt reflectida. Quins secrets s'amaguen darrere d'aquesta novel·la? Mira, és una novel·la de dones. Totes les protagonistes són dones, hi ha alguns homes, personatges masculins, però qui porta la veu cantant són dones. I m'ha agradat fer-ho perquè penso que és una manera de reflectir dones de diferents edats que des de la seva normalitat, des de vides quotidianes, són dones molt fortes. I una mica era això, també transmetre als joves que les dones de diferents edats, de diferents estatus, poden ser dones molt empoderades. Perquè realment aquesta novel·la està enfocada al públic juvenil. Sí, aquesta novel·la és el que ara se'n diu crossover, que és un tipus de gènere literari que està adreçat a tots els públics, però que també està pensat pel públic juvenil, perquè no hi ha escenes violentes, no hi ha sexe explícit, per tant, a partir de 12 o 13 anys ja el poden llegir. O sigui que és una novel·la o un crossover, com tu dius, que es pot recomanar, per exemple, per llegir a l'educació secundària, que és una gran mancança que hi ha a l'ESO, no? Que no es llegeix. Sí, mira, jo soc mare de dos fills i he passat per aquesta fase. Ells eren molt lectors de petits i després hi ha un moment, quan tenen 12, 13, 14 anys, que tenen molts interessos i que és més difícil que puguin estar tan dedicats a la lectura. I a mi sempre m'ha semblat que quan s'acaba el Harry Potter i sagues d'aquest tipus, hi ha com un buit, no? Fins que arriben a la novel·la més adulta. I em semblava que en aquest espai és necessari que hi hagi novel·la de qualitat, que al final, si les novel·les són bones i els nens són lectors, s'enganxaran també. El problema és que si no tenen llibres que els interessin, és més difícil, i més amb tota la sèrie d'inputs que tenen en aquestes edats. Sí, perquè realment, com tu deies, és difícil, no? La majoria, les que són mares, ho sabreu des de casa, no? Que és veritat que els nens llegeixen fins als 11, 12, i després ho deixen estar, i potser quan són grans es tornen a reenganxar, però encara no sabem aquesta generació com funcionarà. Sí, jo he detectat això, i els meus nens, que de petits han estat molt lectors i que de grans han tornat a ser lectors també, han tingut, ja et dic, aquest parón, que també és normal, ve amb l'edat, perquè és un moment que ells també comencen a anar molt amb amics i tenen altres expectatives. Però jo penso que si tenen una bona literatura és més fàcil que puguin continuar amb la lectura. En canvi, si no hi ha res que els enganxi, que els agradi molt, és més difícil competir amb els videojocs, amb les pantalles, amb el voler sortir, que forma part també d'aquesta evolució que han de fer, però que també la lectura pugui tenir el seu espai. Com arribes tu a aquesta meta de dir, aquesta fita de dir, escolta, vaig escriure pels joves? Doncs mira, jo volia, feia molt de temps que volia escriure i he escrit diferents coses, però tenint els nens a casa, adolescents, jo els dic nens, però ja són grans, pensava, ostres, alguna cosa que ells puguin també llegir. I de fet també ha estat una bona manera de parlar amb ells, perquè a vegades quan l'estava escrivint deien, jo, això, aquesta frase, vosaltres com la diríeu? Perquè és veritat que nosaltres parlem d'una manera diferent que ells. I també fer aquest intercanvi, no? Fer-los una mica partíceps. T'has inspirat en alguna història real? El punt de partida sí que és una història real que em va impactar molt
i que jo vaig cobrir com a periodista per La Vanguardia, va ser la desaparició d'una adolescent de Sabadell, que tenia 15 anys quan va desaparèixer. I com que vaig parlar amb els pares moltes vegades, perquè va estar 9 mesos desapareguda, sí que vaig viure aquest patiment dels pares. Que era la Llum Valls? Sí, la Llum Valls. Llum Valls. I sí que em va impressionar doncs, tot aquest patiment, no? Els pares que la buscaven, que es van mobilitzar molt, que van aconseguir un gran ressò mediàtic per intentar que la trobessin. I al cap de 9 mesos es va descobrir que s'havia suïcidat el primer dia. Llavors això és una història que tenia oblidada, perquè fa molts anys, però que quan em vaig posar a escriure em va semblar que tenia un punt literari. I el que vaig fer és continuar la història com m'hagués agradat que continués, que és que la noia apareix. I és el punt de partida d'aquest llibre. Tota la resta és ficció, no té res a veure, però sí aquest punt de partida com d'esmenar una realitat que no em va agradar en el seu moment. Sí, aquesta història de Llum Valls, tots, bueno, la majoria de Catalunya ho deveu conèixer perquè en el seu dia va ser, com deia la Francesca, una història molt mediàtica i que a més va acabar doncs, que la noia s'havia suïcidat això el primer dia i van estar 9 mesos fent mobilitzacions per tot Sabadell i va ser una història bastant... La veritat és que va sortir a tots els mitjans de comunicació. Sí, i també... altres coses que com a periodista he viscut, i és que moltes vegades en la feina de periodista et fa estar uns dies amb una notícia i el foc mediàtic canvia i te'n vas amb una altra notícia, però la gent que era protagonista d'aquella notícia continua estant allà, continua en la seva vida i ningú se'n recorda després d'ells. I llavors el pas, no? El com la persona que no és una persona que viu mediàticament es pren aquest moment d'estar en exposició pública, no? Que és un altre dels temes que també surt al llibre. Sí, perquè també una de les protagonistes de la novel·la, amb un paper una mica més secundari, però és una periodista que no sé, no, llegint-ho no m'ha semblat que fos un alter ego teu, però no. És allò de dir, escolta, també una persona que converteix tot això en un circ mediàtic. Sí, no, és experiències que tinc com a periodista i que és veritat que com a periodista tu veus que les persones que no estan acostumades a tractar amb els mitjans de comunicació, quan són protagonistes ho passen malament, i quan apareixen 30 càmeres i 30 micros a la vida d'algú que mai s'ha enfrontat amb un tema així, doncs si els mires als ulls veus que estan patint, perquè és un patiment aquesta exposició pública. I això també em semblava que mai s'analitza així, perquè els periodistes fem la nostra feina, i les persones que passen per aquesta situació després continuen les seves vides i ja està. I em semblava que també era una bona manera de fer una autocrítica del món periodístic, no? De com posem el focus en una situació i com després, clar, tu continues la teva feina, però aquella situació es queda on estava. Clar, oblidem totalment aquella gent, no? Sí. Que això és molt habitual. En el llibre també la protagonista, que acaba tenint... És un thriller que té un final inesperat, que no desvetllarem, no farem spoiler, però sí que hi ha també un pare biològic que per la noia és com el causant de tots els seus mals, no? Clar, hi havia... La cosa també el que dèiem abans, perquè sigui interessant per a un públic juvenil ha de tenir un cert misteri perquè es puguin enganxar d'aquesta manera. I llavors era buscar alguna cosa que fes que aquesta noia, que és una noia molt introvertida, no seria, com diuen ara, el popo, no? No és la persona popular de la classe, sinó que és més aviat una altra... perfil més introvertit, una noia que no té moltes amistats, que no és la protagonista de la classe i que és més aviat una persona outsider, doncs com donar-li un protagonisme a aquesta noia, a aquest personatge. I el protagonista, en certa manera, també és aquest pare biològic que ella no sabia que existeix i que en un moment determinat sap que no és la filla biològica dels pares que ella ha conegut i té l'interès per conèixer el seu pare. Que això també és un clàssic de la literatura, la recerca del pare que t'ha abandonat o perdut. I al mateix temps la recerca d'identitat pròpia. Exacte, no? I ella fa aquesta recerca i buscant el seu pare també troba en part la seva identitat. Aquesta característica d'aquests nois que no són els populars també és una cosa que veiem a la vida quotidiana, no? Que també suposo que t'has inspirat una mica en això, perquè és veritat que hi ha molts nois i moltes noies a dia d'avui que són introvertits perquè es tanquen molt en el seu món de pantalles, no? Sí. Diguem-ho així, que abans hi havia molta més relació i ara doncs, hi ha gent que sí, però la immensa majoria prefereixen estar a casa jugant amb els amics per ordinador o per la Play o pel que sigui, que estar al carrer compartint amb els companys. Mira, justament ara fa uns dies sortia a la Contra de la Vanguardia una entrevista amb una investigadora sobre introvertits i és molt curiós el que diu,
perquè és, més o menys calculen científicament que la meitat de la població és introvertida. En canvi, sempre són protagonistes els extrovertits. Llavors, feia el paral·lelisme de, clar, és que els introvertits tenen unes característiques determinades que acostumen a ser persones amb una ment més reflexiva i, per tant, no són els que habitualment diuen les primeres paraules o fan la broma, són els que reflexionen més. I jo volia reflectir també aquest món introvertit perquè un dels meus fills ho és i també ha estat un model d'inspiració, no? Pensar com ell veu la vida des d'aquest món més introvertit. Ja veieu que a Sabadell aquest programa s'emet per moltes teles, però ha donat la casualitat que en els últims temps hem entrevistat doncs, escriptores que darrerament són èxits de vendes. Doncs, per exemple, doncs, la Montse Barderi, que ja ho sabeu que l'hem tingut en aquest plató diverses vegades, o la Marta Oriols, que la teníem fa un parell de setmanes, ara la Francesca Rodríguez. I és que realment Sabadell és un bon paner d'aquestes figures emergents literàries i en clau femenina. Si us sembla, recuperem un moment el reportatge que li van fer a la Francesca quan va estrenar el seu llibre a la Llar del Llibre de Sabadell, a casa seva. Gran expectació a la Llar del Llibre per la presentació de Secrets. Francesca Rodríguez, periodista sabadellenca, és l'autora d'aquesta novel·la que va analitzar a casa, envoltada d'un centenar de persones, i del seu amic, el periodista Albert Om. Junts van desgranar les particularitats d'un llibre protagonitzat per tres dones, una jove de 15 anys, la seva mare i una periodista. La Xesca, actual coordinadora de comunicació de l'Ajuntament de Sabadell, va desvetllar com va engrescar-se a encetar aquest projecte. La culpa és teva, ja ho saps. Perquè un dia em vas dir que perquè no escrivia, jo havia començat a escriure, i em vam parlar un dia, i em vas dir, home, però tu tens històries per explicar, per què no expliques alguna història? Perquè, home, és que és molt difícil. I era un any que tu tenies un any sabàtic, em vas dir, jo t'ajudo. Un dels objectius principals pels quals va escriure aquest thriller va ser mantenir els hàbits de lectura dels infants en el moment que comencen a convertir-se en adolescents. Aquesta peça literària publicada per Edicions 62 va ser finalista del Premi Ramon Muntaner. Doncs aquí veiem aquesta presentació del llibre de Llar del Llibre, que t'haig de dir que mira que per aquest plató han passat escriptors de molt renom, Rafael Nadal, etc. I quan van a la Llar del Llibre no tenen aquesta presència multitudinària de gent. Que fa molts anys que visc a Sabadell. Suposo que en coneix molta gent, però bueno, va ser molt agradable, sí, la veritat. A part, m'has comentat abans d'entrar a l'estudi que et van comentar de la pròpia llibreria que era el dia que més llibres sí, havien venut de presentació. Van acabar tots els llibres que tenien. Sí, que això per ells també va ser divertit, perquè ells mateixos van dir que clar, els sorprenien que hi hagués tanta gent. I per mi també va ser una sorpresa, però mira, una sorpresa molt agradable. Clar, i tant. El teu presentador del llibre va ser l'Albert Om, per què? Doncs mira, l'Albert i jo ens coneixem fa molts anys, vam treballar en un mitjà de comunicació local d'aquí Sabadell, que es deia el 9-9, que després va passar a ser el Punt, i aquí ens vam conèixer amb ell i d'altres periodistes, que també després faré una reflexió sobre els escriptors del 9-9 de Sabadell, que després ens hem convertit en periodistes. I justament, sempre hem mantingut l'amistat, i va haver un moment que jo vaig començar a escriure, que era una cosa que volia fer feia molts anys, però que per qüestions laborals i de família és difícil de vegades trobar el temps i jo va haver un moment que vaig trobar aquest temps i ell estava fent un any sabàtic, s'havia agafat un any sense treballar i vam coincidir els dos amb més temps lliure i va ser una mena de col·laboració, em va ajudar una mica a arrencar, que a vegades quan no saps com començar està bé que algú altre t'animi i per això em va fer molta il·lusió demanar-li que presentés el llibre perquè en certa manera em va ajudar al principi de tot. I a part, jo penso que teniu en aquest cas, en aquest món, una mica de vida paral·lela, en el sentit de buscar-se un mateix, perquè l'Albert, si us recordeu, també el vam tenir aquí al plató de l'Íntim, i ell ens explicava aquest any sabàtic que es va agafar, doncs que era per trobar-se a si mateix, perquè estava com una mica desbordat de l'èxit televisiu, que deia, escolta, necessito tornar a la meva essència. I una mica tu també has fet aquest viatge vital de passar per voràgines de tot tipus i després dir, escolta, vaig a trobar qui és la Francesca Rodríguez, la Cesca Rodríguez, de veritat. Doncs sí, és que quan tens feines que et reclamen molt de temps i amb molta intensitat, com és la feina periodística, a vegades tens poc temps per dedicar-te a tu com a persona. I això et genera doncs, el que deies tu, una voràgine que tampoc no saps mai com maturar. I jo va haver un moment de la vida que amb un canvi laboral també vaig pensar, ara és el moment de fer
coses que jo realment vull fer, a part de treballar, de cuidar de la família, aquestes coses que ja fem, de dir què m'he de gust a mi fer. I entre les coses que em venia de gust hi havia escriure, hi havia fer, hi havia també el trobar-me més, fer meditació, fer ioga, fer tota una dedicació a mi com a persona per veure cap on volia anar. I aquí estic. Sí, no, això, per exemple, fa 3 o 4 setmanes teníem l'Elisenda Camps, que ha estat fent l'art de viure molts anys a RAC1, i ella ens explicava que aquest viatge gairebé és imprescindible per tothom, que tothom l'hauria de fer. Aquest viatge de sentir-te bé amb tu mateix per poder estar bé amb la resta del món. Ella diu que, si no, és totalment impensable. És molt gratificant. Jo també ho vaig fer per una situació personal, de que havia de cuidar més intensament a un fill meu amb una discapacitat, i quan et converteixes en cuidadora, la primera cosa que has de fer és estar bé tu per poder cuidar els altres. I no va ser buscat, però el fet de poder fer aquest viatge interior et dona molt, una visió de la vida molt diferent, i dones valor a coses que potser fins ara no havies pensat o no t'havies aturat a donar-li aquest valor. I llavors et fa disfrutar molt més de les coses que tens. Quins són els canvis de valors vitals més importants que has fet en aquest procés d'aprenentatge personal? Potser adonar-te que el valor principal el tens tu a dins, no hi ha res a fora que et doni felicitat o que et faci estar més contenta o disfrutar més de la vida. Bàsicament ets tu amb la teva actitud vital, que poses l'accent en unes coses o en unes altres. Estem en una societat on és fàcil deixar-te endur pels inputs que t'arriben de fora, i llavors està bé fer aquesta aturada i dir jo què vull realment de la vida, amb quines coses disfruto, on vull anar, on vull posar l'accent, que no vol dir ni anar molt lluny ni fer grans projectes vitals, simplement el teu projecte vital que sigui d'acord amb els teus valors. Jo crec que això sí, és molt interessant. Sí, l'Elisenda ens ho deia i ens deia que també, que em consta que també és un camí que tu has emprès, era molt important a dia d'avui l'alimentació que preníem conjuntament amb aquest camí vital. Sí, perquè al final és veritat que som el que mengem i normalment ni t'ho planteges, perquè menges doncs el que tradicionalment hem menjat tots a casa i fas un tipus de dieta, que és veritat que la dieta mediterrània en el seu origen és molt equilibrada, però nosaltres després l'hem adulterat amb moltes coses. I jo també va haver un moment que em vaig plantejar doncs quin tipus d'alimentació volia fer, i vaig deixar alguns aliments que em semblava que no em funcionaven tant, i vaig fer una dieta més equilibrada i em va ajudar. Va ser tot un procés que va ser no en poc temps, que vaig anar fent mica en mica, i que tot plegat sí que em va donar un altre estil de vida com molt més adequat al que jo volia fer. Quines són les teves metes vitals en el sentit del treball, eh? Doncs mira, jo el dia que vaig presentar el llibre també ho vaig dir, que és com molt gratificant fer coses per primera vegada als 55 anys, o als 56, als 60... A no arribes tu aquells encara, eh? Queda una miqueta. Però que ens sembla que les primeres coses que fem a la vida doncs les fem d'adolescents, o els primers anys de la nostra vida adulta, i que després tot és una repetició. I no és cert. Clar, tu pots començar a fer moltes coses a l'edat que vulguis, sense, ja et deia, sense buscar tampoc grans fites, simplement coses que a tu t'han vingut de gust fer. I jo, per exemple, fer un llibre és una cosa que sempre m'havia vingut de gust, però que en certa manera vas deixant de banda perquè tens altres interessos que en aquell moment et porten més, però també perquè no t'atreveixes a enfrontar-te amb un repte que potser penses que no podràs assolir, i és més fàcil conformar-te, dir que no tens temps, que és molt difícil, que ara no és el moment, i vas deixant de fer coses que et fan molta il·lusió, potser per una por que tu mateixa t'estàs posant i que només tu pots desfer. I és un exemple de les coses que podem fer la primera vegada a l'edat que sigui. Sí, sí, està molt bé. Aquesta filosofia, mira, l'altre dia entrevistàvem la setmana passada, crec que era el Jordi Banacolotxa, que és un actor molt, molt conegut d'aquest país, i ell ens deia que fins als 56 anys, tot i que portava treballant des del 20 al teatre, no s'havia decidit
a deixar la seva feina d'informàtic, fins que va dir, escolta, és que pataré, és que no puc estar fent teatre totes les nits i treballar de dia. Diu, i fins que no vaig tenir els nens fora de casa, no em vaig decidir a deixar-ho del tot. I després no ha parat de treballar mai més, que ara en té uns 70, i segueix treballant cada dia i guanyant-se la vida i sortint a totes les sèries de totes les plataformes possibles. I dius, i és curiós que fins als 56 no es va atrevir a fer aquest salt cap al buit de dir, m'arrisco amb això al 100%. No es va atrevir a fer per primera vegada exacte alguna cosa que li semblava que era impossible, sí. En aquest cas, doncs, deixar de tenir una feina estable. Sí, exacte. I jo crec que això ens passa a tots amb moltes coses. I el fet de dir, no, pots començar a fer el que vulguis quan vulguis. Això és una filosofia que realment està molt interessant. Ens comentaves que tens els teus dos fills. Mm. En aquest llibre també la mare juga un paper important. I t'hem vist, em sembla que tenim alguna foto, Josep Maria, que surt la Francesca amb els seus fills i també amb la seva mare. Mira, aquí ens veiem amb els nens petitons, sí. Ens has dit que són adolescents. Ara ja són adolescents, aquesta foto és de fa molt de temps. Sí. Mira, aquí et veiem... Amb la meva mare i els meus fills ara. I els teus dos fills, que la teva mare també és una d'aquestes dones empoderades i fortes, oi? Sí, jo precisament em feia molt... Ella quan va venir a la presentació també es va emocionar perquè... Li vaig dir que les dones fortes d'aquest llibre són un reflex d'ella, que és la dona més forta que jo conec, i que és una dona que, doncs, que ha tingut una vida difícil, com moltes dones, es va quedar viuda molt jove amb nens petits, i sempre ha estat un referent perquè ha estat una dona amb molta empenta, amb moltes ganes de fer coses i molt generosa. I això em sembla una bona mostra d'un tipus de mare que crea escola, diguéssim. Sí, és curiós perquè de vegades aquest reconeixement a les mares ens costa d'arribar-hi, no? I en canvi, després és una cosa que et surt i dius, hòstia, si t'hi pares a pensar, els nostres pares realment, o les nostres mares sobretot, ens influeixen moltíssim. No? Moltíssim. Jo me recordo que la meva mare, que era una dona de fer feina, sí, i tenia una feina poc reconeguda, quan era petita sempre em deia, has d'anar a la universitat perquè jo no vull que tu siguis dona de fer feines com jo. I això, repetit, dia a dia a dia, et crea, bueno, clar, primer la necessitat que ella tenia d'intentar millorar la meva vida, que és alguna cosa que li agraeixo molt, i després també et crea tu una expectativa de vida, independentment de que estudis o no i del que facis, de veure que qui hi ha al teu costat vol que tu vagis més enllà, no? Com aquesta empenta de tira perquè tu pots. I això és una cosa que jo crec que als nostres pares els hem d'agrair molt, perquè en general tots són pares molt sacrificats per nosaltres. Sí que és veritat. A tu saps que com t'ha marcat a la teva vida l'absència d'aquest pare que dius que la teva mare es va quedar viuda molt... Doncs mira, jo vaig fer una mica de pare quan ell va morir, perquè jo era molt joveneta, la meva mare treballava moltes hores, els meus germans eren petits i algú havia d'assumir a casa aquest rol de tirar endavant amb els bancs, amb el papeleo, aquestes coses que la meva mare, per exemple, no tenia temps de fer. Llavors vaig agafar el rol d'home de la casa. I això, clar, també marca una manera de ser, suposo, no? D'anar endavant. S'ha d'avançar perquè, clar, no pots deixar els teus germans petits que no vagin a l'escola perquè no els has matriculat, o perquè no has fet la gestió que toqui. I aquest era una mica el paper que jo vaig fer. I això no és una càrrega molt pesada, perquè això ens hi trobem de vegades a la vida i la gent diu, després això t'acaba passant una mica de factura. O t'imprimeix caràcter o et passa factura personalment. Jo crec que quan estàs en el moment, en el meu cas com a mínim, ni penses. Ho fas perquè és la situació que tens i és el que toca. Si us sembla, marxem un moment a la publicitat, però de seguida tornem parlant amb la Francesca Rodríguez, continuem amb aquesta conversa també. Més enllà de la literatura, doncs, parlarem de periodisme a partir d'ara també i seguirem una mica fent aquest viatge per la vida personal de la Francesca, que com molts dels nostres convidats és interessant també per trobar-nos i retrobar-nos en alguns moments en els que ens podem identificar i que sempre ens va bé veure experiències d'èxit de viatges interiors com el que tu has fet per tirar endavant nosaltres mateixos. Et sembla, Cesca? Molt bé. Doncs ara, de seguida, tornem.
Doncs reprenem aquesta entrevista de l'Íntim amb la Francesca Rodríguez, escriptora sabadellenca, que acaba de publicar aquests secrets, que veieu aquí al damunt de la taula, on doncs, es parla de la vida d'un adolescent que fa un recorregut vital a partir d'una experiència traumàtica i que té un final sorprenent, per tant, us la recomanem moltíssim. Francesca, comentàvem abans la teva relació amb l'Albert Om, que és qui et va fer la presentació del llibre, i també m'explicaves que hi va haver un moment quan l'Albert et va dir, escriu, que tens moltes coses a explicar, que una de les coses que et va dir és el teu pas a ser la Paqui Rodríguez, a ser la Francesca Rodríguez, no? Que és una història també de creixement personal i de canvi com d'hàbitat social, no? Sí, un canvi d'identitat. D'identitat gairebé, sí. Doncs jo soc d'un barri de Sabadell, de la Creu de Barberà, on quan jo hi vivia hi havia una família que dèiem que eren els catalans, perquè la resta de famílies érem tots famílies castellanoparlants. És un barri on tradicionalment s'havia assentat molta gent que provenia de Múrcia i d'Andalusia. I en el meu món el castellà era la llengua habitual i no calia parlar català perquè ningú el parlava. Jo vaig començar a sentir català quan vaig començar a anar a l'escola, però fins llavors era un món castellà. I llavors, en el meu món castellà, el diminutiu de Francisca és Paqui i jo era la Paqui de tota la vida. I va haver un moment que quan jo ja havia acabat la carrera de periodisme i volia començar a treballar en un mitjà de comunicació, que van comentar que obria un mitjà de comunicació a Sabadell en català. I vaig pensar, clar, si poso Francisca Rodríguez, potser pensaran que no sé prou català. I vaig fer un canvi molt fàcil, que és canviar la I de Francisca per la E de Francesca. I de cop i volta em vaig convertir en Francesca Rodríguez. Vaig tenir aquesta feina, que va ser on vaig conèixer l'Albert Om i molts periodistes de la ciutat, i a partir d'aquell moment tothom em va començar a dir Francesca, i em vaig quedar per una part de la gent que conec com a Francesca i per una altra part de la gent que conec com a Paqui, que és la gent de la meva infantesa i la meva primera joventut. I això a l'Albert sempre li feia molta gràcia. Em deia, és que això és una història, perquè explica la història de molta gent d'aquest país que han nascut en un entorn castellà i que després, en un moment determinat, han fet un canvi de nom, que és el que jo vaig fer. I en el fons sí, era això, tries una identitat una mica diferent de la que tu tenies, perquè és una manera també de créixer socialment. Sí, això et anava a preguntar, perquè no és només el canvi de nom que pot semblar un detall, no? Sinó que significa com integrar-te en un entorn absolutament nou, social i cultural inclús, no? Clar, cadascú ho fa pels motius que vulgui, que això... N'hi ha mil motius com mil històries. En el meu cas era perquè jo volia entrar a treballar en un diari que em semblava que amb un nom català seria més fàcil i potser també pertany a un moment determinat, que estic parlant dels anys 80, clar. Potser 80-90, potser ara seria diferent, no? Però en aquell moment sí que em semblava que tenir un nom que sonés més català podia fer més fàcil que em triessin per aquella feina. Mai sabré què hauria passat si no hagués canviat el nom. Clar. Però la veritat és que vaig començar a treballar en aquell diari. I la teva mare, que suposo que et diu Paqui... Sí, la meva mare i les meves amigues d'infantesa. I com va viure ella això, de que a la feina comencessis a dir-te diferent? Per la meva mare, com per moltíssimes persones castellanoparlants, el fet de que els seus fills puguem parlar català, ens puguem relacionar en català i puguem tenir un nom català, és una evolució social que ells veuen amb molt, molt bons ulls i que els sembla que és com pujar d'estatus social. I per aquesta immigració que va arribar a Catalunya als anys 60 i 70, poder emmirallar-se i poder tenir fills que han anat a la universitat, que parlen català, que tenen fills amb els que parlen en català, perquè clar, a casa meva, com a moltíssimes cases d'aquesta ciutat i de tot Catalunya, jo amb la meva mare parlo castellà i amb els fills català, i ells es relacionen amb els teus idiomes amb total normalitat. I això, pels pares que van venir de fora i que mai s'han atrevit a parlar català per un complex de no saber-ne prou, per vergonya, per creure que no tenien prou cultura per poder parlar un altre idioma, doncs veure que els seus fills i nets el parlen amb normalitat i que tenen noms catalans, és una evolució en positiu. Sí, perquè aquí la Paqui i després Francesca, doncs els seus fills són Gerard i Martí, sí. És a dir, que són dos noms absolutament molt catalans. Sí. També pel fet de que moltes coses no influeixen en això, però també el fet doncs, que les meves parelles hem parlat sempre en català i, per tant, formes...
Jo crec que nosaltres som realment els bilingües, els que parlem dos idiomes habitualment, segons amb l'àmbit on estiguis, els que parlem català amb els fills i castellà amb els pares. I és una manera de viure, també. No, com tu deies, és molt freqüent això a Catalunya, sí. Doncs, de tota aquesta fornada immigratòria no, que ens va portar doncs, els fills després a integrar-nos i que pels pares realment ho van viure com una... Sí. Com una progressió social. Exacte. Sí, és veritat. La Cesca, aquesta història que és molt interessant, que et va suggerir l'Albert, és veritat que té una història al darrere que podria tenir moltíssimes connotacions socials, econòmiques, d'estatus, de culturals, de tot tipus. No? I una mica aquesta història es veu reflectida en una altra novel·la que vas escriure, que és Manhattan sense tu, que va ser finalista precisament del Premi Gregal de novel·la, sí. També. No? Aquesta novel·la... que vaig començar a escriure, potser va ser la primera que vaig començar a escriure, la vaig escriure pel meu fill gran com a regal dels 18 anys i no tenia pretensió de ser republicable ni res, era simplement la història dels meus pares, de com van arribar a Catalunya, una mica l'evolució de tota d'aquesta família i té una protagonista que la novel·la a casa seva amb els pares li diuen Rosario, Xari, i que a la ficció, en un moment determinat, es converteix en Roser. En Roser. O sigui, que sí que és més autobiogràfica i era aquesta història que l'Albert li feia gràcia d'aquest tema, perquè es dona també la circumstància que l'Albert és de Taradell, on allà hi havia els castellans. Els pocs que parlaven castellà, perquè la majoria parlaven català. I li feia gràcia, quan ens vam conèixer, la història que jo li explicava del meu barri, on era al revés. Hi havia els catalans, que eren l'única família que parlava català al barri. Sí que és veritat, i això encara passa en molts llocs, sí. Perquè quan parlen del català a les escoles, és veritat que la llengua vehicular a molts barris, especialment de l'àrea metropolitana, segueix sent el castellà, encara que l'escola s'ensenyi el català. Sí, hi ha un llibre molt maco del Jordi Puntí que es diu Els castellans, i que és justament a Vic, en aquests anys 70, com els nens de Vic de tota la vida veien els altres nens, els castellans. La visió totalment inversa a la que hem viscut moltes altres famílies en barris on tothom era castellà. Francesca, com has viscut aquest pas que segueixes fent de periodista, treballes al gabinet de comunicació, ho hem dit en el primer vídeo de l'Ajuntament de Sabadell, però com vius tu aquest pas del periodisme a l'escriptura? És un pas natural perquè veiem moltíssima gent que ha començat a un mitjà de comunicació i després fa el pas, i tot s'ha de dir que els que comencen amb aquest pas s'hi volen quedar, la majoria, no diuen segueixo aquí o segueixo aquí perquè ho necessito, però jo em col·locaria aquí. Home, és molt gratificant, perquè quan ets periodista has d'escriure amb molta precisió d'uns fets molt concrets i que han de quedar molt ben explicats. I no et dona per fer moltes figures literàries. En canvi, clar, la ficció et permet inventar el que vulguis, no dependre en absolut de la realitat i escriure de la manera que et sembli. Clar, és una escriptura més lliure, més difícil també, perquè no tens una realitat concreta que explicar, sinó que ets tu que imagines un món i l'expliques. Però és molt gratificant. Tu ets de les escriptores que es fa un guió i el va seguint o els personatges et fan evolucionar segons com vas escrivint? A mi això em fa molta gràcia perquè jo, que sempre m'ha agradat molt la lectura, quan escoltava entrevistes a escriptors importants que explicaven això de no, perquè jo havia pensat una història però el personatge em va portar i jo pensava, com és que el personatge t'ha portat? Tu escrius el que vols. Doncs no, el personatge... I ara puc parlar també així, sí que et porta a vegades, perquè tu imagines més o menys una història, clar, sí, unes coses bàsiques, un principi, un desenvolupament i un final, però clar, pel mig passen moltes coses i el personatge o els personatges sí que van agafant un to diferent del que potser tu havies pensat. Jo, la protagonista d'aquest llibre, havia de ser una nena molt introvertida, molt tímida i amb poc caràcter. I el resultat és que és una noia molt introvertida, molt tímida i amb molt de caràcter. I llavors el caràcter se'l va fer ella, perquè jo com a escriptora no havia pensat... No havia pensat en aquest canvi, en aquesta evolució. I fa una evolució al llarg de la novel·la i acaba sent una protagonista amb molt de caràcter. Clar, és curiós això, eh? Que tu no li preveies i ella s'ho fa sola. Sí, exacte. Ets tu que ho escrius, però ella fa el seu camí. Sí, perquè de moment, hi ha un moment determinat que escrius una cosa i dius, no, això... Ja no queda bé, que ja no li pega. No queda bé. I clar, li vas fent uns canvis que acaba sent d'una manera diferent a com havies previst. Realment l'evolució de la Francesca Rodríguez és curiosa, perquè a part de periodista, com us hem dit a diferents mitjans de comunicació, ella ens deia ara
al 9-9, però també doncs, a La Vanguardia, a Televisió Espanyola, a d'altres mitjans i a gabinets de comunicació, doncs també he tingut una faceta, abans d'arribar a l'escriptura, de professora d'Universitat de Periodisme. Sí. Que això també és un altre món, perquè és un món una mica més gran i suposo que també amb uns reptes molt diferents. És molt engrescador ser professor, perquè et permet mantenir el contacte amb gent sempre de la mateixa edat. Tu vas creixent, però els teus alumnes, jo era professora universitària, i els meus alumnes sempre tenien entre 18 i 22. I està bé aquest contacte perquè t'obliga també a veure la realitat una mica amb els seus ulls. Si no tens gent jove al voltant, és més difícil, no? Et vas allunyant. I d'aquesta manera és com que veus com va evolucionant, i és veritat que els joves periodistes són molt diferents, perquè tenen unes habilitats molt diferents a les que teníem nosaltres, quan no hi havia internet, no hi havia pantalles, no hi havia xarxes socials. És que sembla que faci molts anys això, però no fa gaire. Clar, jo recordo quan nosaltres estudiàvem que a la universitat no hi havia ordinadors, o hi havia un ordinador. Clar, ara és impensable que es pugui estudiar periodisme sense tenir un ordinador al davant. I llavors aquesta evolució també és molt interessant veure, perquè al final sempre s'ha d'ensenyar que fer periodisme és explicar uns fets amb el màxim número de detalls i ben explicat. I això no canvia, és igual quins mitjans tinguis. I això em sembla que està bé també, preservar-ho i treballar en aquest món de l'ensenyament. Tu penses que els mitjans de comunicació tenen data de caducitat tal com els entenem ara? Perquè hem parlat amb molts escriptors, recordo el Rafael Nadal que ens deia, jo penso que no, ell ens va dir, diu, perquè sempre, també deien, la ràdio morirà amb no sé què i al final no mora, la tele morirà amb no sé quantos i al final no mora, però sí que és veritat que els canvis d'hàbits es van notant. El que està clar és que s'han de reinventar els mitjans perquè hi ha una realitat que són les xarxes socials on ha deixat d'haver-hi un emissor com hi havia abans, una tele, una ràdio o un mitjà de comunicació que t'explica les notícies, ara ja milions de persones que fan un tuit i t'estan explicant una realitat. El que sí que crec que és important és preservar la confiança en els mitjans de comunicació, en saber que el que t'expliquen està contrastat, és veritat, no s'ho ha inventat ningú, perquè és la realitat que tenim ara és que hi ha moltíssima gent que pot informar i molt poca de la que puguis refiar-te. I això també crec que és una part important que hem d'ensenyar als nens a les escoles. No tot el que surt a les xarxes és veritat i has de saber qui ho diu per saber quin grau de fiabilitat té. I jo crec que aquí els mitjans de comunicació han de mantenir el grau de fiabilitat i és el punt on poden continuar reinventant-se sempre i quan conservin aquest grau de fiabilitat. Això és molt interessant i aquesta mateixa reflexió ens fas és la que ens feia en Rafael Nadal precisament, dient, escolta, és que aquí sabem amb el biaix que pugui tenir per la seva línia editorial o pels que hi ha darrere econòmicament d'un mitjà de comunicació, però és important, ens deia ell, saber que aquí no trobaràs fake news, clar, que tu trobaràs una mica més o menys esbiaixat, però sí que trobaràs la realitat. No? Home, ara amb la intel·ligència artificial pots inventar-te la foto que vulguis, de qui vulguis, fent el que vulguis. Sí. I fins i tot una persona que et parli coses amb la seva veu que no ha dit. Que no ha dit. O imatges que puguin semblar reals i que siguin un muntatge. I això, l'única manera de poder diferenciar un missatge de l'altre és qui és l'emissor. I aquí és on hi ha la guerra dels mitjans de comunicació. Totalment, sí, en aquesta credibilitat. Com més credibilitat, més persistència de temps tindràs. Si tu ets un mitjà que té una gran credibilitat, la gent continuarà comprant-te o pagant la subscripció, el que calgui. Si no la tens, ja hi ha milers de persones que pengen fotos i missatges a totes les xarxes. La Francesca Rodríguez, a part de professora a la Universitat Pompeu Fabra de Periodisme, doncs també ha fet una altra cosa, que és donar màsters de comunicació política en diferents universitats de Centroamèrica, que això és un salt de continent, de l'Atlàntic, i a part de comunicació política. Molt interessant també perquè jo vaig anar a molts països centroamericans amb situacions polítiques molt més complicades que les que estem acostumats a viure aquí. Per exemple, vaig fer cursos de comunicació política a Bolívia quan Evo Morales, que després va ser president, era un indígena que començava a despuntar i a tenir una presència social. Llavors, te n'adones també quan estàs en altres països amb altres dinàmiques polítiques, de la gran sort que tenim aquí, perquè malgrat tot tenim un sistema polític molt estable, uns mitjans de comunicació amb molta credibilitat, amb tots els biaix que puguin tenir, i això, que és un patrimoni que donem per fet,
no és una realitat tot arreu. Quan vas a països més pobres, amb sistemes polítics més inestables, te n'adones que aquí tenim un sistema molt estable. I això també és com un bon aprenentatge. I en aquests cursos que feia en col·laboració amb la Pompeu Fabra, doncs el que es tractava és de donar eines polítiques a persones que estaven estudiant per saber com poder gestionar la informació política, una mica també la relació entre mitjans i partits polítics, que ja et dic que en aquests països a vegades és molt complicat. Clar, bueno, en aquests països i aquí també passa, no?, que els mitjans amb els polítics de vegades tampoc saben en gaire o saben en massa. Sí, el que passa és que aquí sí que tenim molt clar, o en general, on està el límit entre el que és el partit, el mitjà. En canvi, en altres països amb menys experiència democràtica no és tan clar aquest límit. I per aquí és on de vegades també hi ha problemes. Notaves molta diferència entre els aspirants a periodista o els periodistes que feien el màster a Centreamèrica amb els estudiants de periodisme d'aquí? És que habitualment els periodistes que ho feien a Centreamèrica, clar, ja hi ha una diferència social brutal. Qui pot arribar a la universitat acostuma a ser persones d'un estatus social més alt. No hi ha la classe mitjana que tenim aquí, allà és normalment hi ha una classe baixa i una classe alta, llavors qui accedeix a la universitat és classe alta, llavors aquest és la principal diferència. Clar, llavors també tenen una visió diferent del món, no? Molt diferent. Molt diferent a la gent a la que s'han d'adreçar després. Exacte, sí. I aquí tenim una universitat on hi ha gent de tot, de diferents estatus, diferents classes, diferents procedències, i això a països on hi ha molta diferència social és molt difícil de veure. Francesca, com és el teu dia a dia? Moltes hores de feina, però sempre reservo una estona per la meva meditació, per analitzar com ha anat el dia, quines són les coses bones que han passat i disfrutar. Tu fas aquest exercici la nit, que a vegades alguns convidats sí. Ens han comentat de pensar això ha estat bé, això ha estat malament, què canviaria mirant en positiu sempre? Sí, de donar gràcies per les coses bones que ha tingut el dia, perquè si no normalment et quedes amb les coses que no han anat tan bé. Tenim vides complicades on les coses surten bé o malament i està bé analitzar-ho amb més perspectiva. Normalment si ho analitzes amb més perspectiva quasi tot el que et passa és bo. Alguna cosa no tan bona. Sí. Aquesta conclusió està bé. Sí. quasi sempre ens passen coses bones i recordem o ens preocupen les coses no tan bones que ens passen. Clar, és que hi ha coses tan absurdes que no et pares a pensar mai, em trobo bé fins al dia que et trobes malament, per exemple. No? Clar, ja el sol fet d'estar bé de salut és un... O que arribis cada dia i tinguis el plat a taula o que te'l puguis fer. O que bo que està aquest pa tendre que he comprat avui. I potser no tothom pot comprar pa cada dia. No, evidentment, i amb els preus que tenim ara amb l'IPC disparat encara més. I disfrutar del tros de pa que t'estàs menjant és un plaer que obviem. I ens perdem molts plaers de la vida perquè els donem per fets, amortitzats. El que tu deies abans, no? Que són coses que ja dones per òbvies i que en absolut no li dones cap importància. Que quan per desgràcia et manquen et dones compte que no són òbvies. No? Exacte. Sí que és veritat. Francesca, també sempre els preguntem als nostres convidats quin paper juga l'amor a la seva vida. Jo crec que l'amor és tot. L'amor de tot tipus. De tot tipus, clar. L'amor de parell. Sempre quan diem amor penses en l'amor romàntic de parella. I clar que hi és, però hi ha l'amor amb els teus fills, amb els teus amics i amigues, amb els familiars, i penso que les nostres vides sense amor, del que sigui, són molt tristes. Tu cultives aquesta relació amorosa amb la gent que t'envolta? Sí. Sí? No, igual que penso que el tros de pa tendre que estic menjant és molt bo, penso que bé que els meus fills, si estan de bon humor, em passen un petó, això ja sabem que... O que bé poder quedar amb una amiga per prendre un cafè i que ens expliquem el que sigui, o que bé estar amb la mare i poder disfrutar encara de que estigui aquí, perquè som mortals i un dia ja no hi serà. I penso que aquest tipus d'amor també és molt important i potser és el que li donem menys importància. Hi ha alguna cosa que et faci por a la vida? No. Em fa por, com a tots, el dolor, la malaltia, però forma part també de la vida. Hi ha algun somni que tinguis? És l'última pregunta que he fet sempre als nostres convidats i estem acabant el temps. Sí. Algun somni que tinguis per complir, sigui personal o sigui professional?
Alguna cosa que diguis, ostres, jo no vull passar gaires anys sense... Jo tinc la sort d'haver complert tots els meus somnis professionals i personals, penso que també. No vol dir que no vulgui fer moltes més coses, però amb el que tinc estic molt satisfeta i tot el que vingui de bo, molt ben rebut. Però em sembla que, com et deia al principi, poder fer coses per primera vegada quan ja tens una certa edat és un plus que ens regala la vida i que està bé aprofitar. Què li diries ja per acabar a tota aquella gent que vol posar-se un dia davant d'un ordinador a escriure i que no s'atreveix a fer aquest pas perquè pensa, total, em costarà molt. Al final, la perseverança acaba donant fruits, no? Que busquin ajut. A vegades, quan vols començar... Quan vols començar a nedar, busques un monitor que t'ensenyi a nedar. Quan vols començar a córrer, a fer spinning, a fer un esport, busques algú que t'ensenyi o que t'ajudi. I si no has escrit mai i vols començar a escriure, està bé buscar algú que et guiï una mica. Escrius tu, però si tens una persona al costat que t'ajuda i t'acompanya en el procés, tot és més fàcil. Doncs és que desitgem que et quedis com estàs per molts anys i si pot ser una miqueta millor també. Home, benvingut. Però t'agraïm moltíssim aquesta entrevista, ha estat un plaer de veritat poder entrevistar-te, m'ha fet moltíssima il·lusió, moltes gràcies i que darrere d'aquest en vinguin molts més i que siguin èxits i especialment m'agrada molt això del públic juvenil perquè penso que és un sector que tenim una mica amb un limbo que l'actor, que sí. Tenen poca oferta i la veritat és que com més en tinguem, doncs més animarem a llegir, que també ens ajudarà a que no hi hagi tantes faltes d'ortografia, a tot plegat i a la cultura en general. No? Són els lectors del futur. Exacte. Si aquests joves, quan siguin grans, no... Els perdem ja. Els perdem, estan perduts. Llavors hem de cuidar-los. Molt bé, doncs Cesca, moltíssimes gràcies i moltes felicitats. I a tots vosaltres espero que us hagi agradat conèixer una mica millor a la Cesca Rodríguez. Ja ho sabeu que teniu a les llibreries doncs, aquest llibre, Secrets, que de ben segur també serà el llibre de capçalera de moltes escoles, perquè és una història que, a diferència d'altres novel·les de literatura juvenil, es nota que està molt ben treballada i amb una escriptura molt acurada, com no podia ser d'una altra manera. I nosaltres us esperem la setmana que ve aquí a l'Íntim amb un nou personatge. Fins aleshores, que sigueu molt feliços. Adéu-siau.